Amics, amigues, bona nit, benvinguts a una nova edició de La Cafetera. Ja saben, avui divendres, Cafetera Express, molts temes damunt de la taula i els nostres convidats pues, preparats i llestos per a comentar tota l'actualitat política que passa, pense que per dos vessants molt interessants. La primera, bueno, que la justícia va donar la raó al gerent de la IPC, a Gonzalo Morant, en les acusacions que li feia en aquell entonces, continua seguint regidor, no sé si per molt de temps, del Partit Socialista, senyor Vicent Mascarell, on va dir una sarta d'insultos absolutament, no sé, menyspreables, no? El senyor Morant va denunciar el cas i ara es posarem en antecedents i la justícia reitera, els ha donat la raó. I l'altre tema principal, encara que també tenim uns altres, és aquest plantó que va fer la Federació de Falles en els actes oficials del 9 d'octubre. No sabem si a títol personal per part del president de la Federació de Falles, el senyor Lloret, o per l'assemblea, encara que pareix ser que no va haver assemblea. Però no avancem aconteixements, coneguem ja els nostres convidats en el dia d'avui i com no pot ser d'una altra manera, pues, al personatge de la setmana, senyor Gonzalo Morant, gerent de l'IPC de Gandia. Bona nit, benvingut. Hola, bona nit, bones tardes. I un senyor que també té la desgràcia com nosaltres de no haver fet pont, senyor Miguel Pérez, periodista. Bona nit, benvingut. Bona nit, gràcies. Bé, doncs pues, si es pareix, els posem en antecedents, senyor Morant. No sé el temps exactament, però bueno, quan el senyor Mascarell va anar un dia a les oficines, a la seu de la IPC, bueno, pues es veu que aquell dia no s'havia llevat la boca i allà va anar tot tipus d'exabruptes a la seva persona. Posem-nos un poc en antecedents i després analitzarem el cas. Vale, vamos allá. El juez de instrucción número 8 del Tribunal Contencioso Administrativo de Valencia dictaminó que Vicente Mascarell Tarazona tenía derecho a ver durante una semana las facturas del ejercicio 2011 de la empresa pública del Ayuntamiento de Gandía, en un horario de 9 de la mañana a 2 del mediodía y solo podía acudir él, don Vicente Mascarell Tarazona. Solo apareció de toda la semana el miércoles 22 minutos, porque se cronometró el tiempo, y después el viernes apareció y a los 14 minutos empezó a montar el número circense, que si quieres te explico ahora o más adelante. Sí. Pues vamos a ver, entró, y yo por motivos, por una indisposición, tuve que salir de la empresa pública. Le di órdenes a la jefa del Departamento de Administración de que si venía don Vicente Mascarell Tarazona utilizara el protocolo habitual, que era que entrara en la sala de juntas a poder ver las facturas y que entrara con él mi secretaria. Vale. Me voy sobre las 12 menos 20, a las 12 me llama la contable y me dice que acaba de llegar. Le digo, pues seguir con el protocolo habitual. A las 12 y 20 me llama otra vez la contable, muy, muy nerviosa, diciendo que Vicente estaba montando un número circense y que lo estaba presionando a ella y a mi secretaria para que les pusiera un cuño en un documento. Yo le digo que no le ponga ningún cuño, que yo vuelvo a la empresa pública, veré qué documento es y dictaminaré si le ponemos el cuño, sí o no. Llego a la empresa pública y veo que le estaba coaccionando tanto a los abogados como al personal de la empresa pública. Le invito a venirse a mi despacho y que me comente qué es lo que pasaba. Me dice que él a mi despacho no entra y me dice que quiere que le ponga el cuño en un panfleto que había escrito él de su puño y letra diciendo que en la empresa pública faltaban decenas y decenas de facturas del ejercicio 2011. Yo no le cuño el documento por dos motivos. Primero, porque la ley en entes públicos es muy clara, determina que las empresas públicas no tienen, porque hay un vacío legal, no tienen por qué poner registro de entrada a todo aquello que se considere que no es para el bienestar diario de la empresa pública, para el buen funcionamiento diario. Yo consideré que un panfleto en el que pone que en la empresa pública faltan decenas y decenas de facturas del ejercicio de 2011 no es un documento que yo tenga que firmar, ni como gerente ni la secretaria como registro de entrada. Le invité a que fuera al ayuntamiento a que le pusieron el registro de entrada y dijo que no, que iba a llamar a la policía. Yo le dije que perfectamente él estaba en su derecho de llamar a la policía. En ese momento es cuando me dice que no entiende cómo un subnormal puede dirigir la empresa pública. Te repito, eres un subnormal. Yo le invito a que desaloje primero, a que no me vuelva a faltar el respeto, y el segundo, que desaloje las instalaciones de la empresa pública, porque aquí se había venido a poder verificar las facturas del ejercicio 2011 y él aquí lo que estaba montando era un número circense y no dejar trabajar al resto de,
de los operarios de la empresa pública. Se pone todavía muchísimo más nervioso. ¿Qué hace? Coge un cuño de registro de entrada con fecha del día anterior de mi secretaria y se lo pone en el documento, bueno, el documento panfleto, como queramos llamarlo, que yo no se lo había querido poner. Le digo que él está desautorizado a tocar cualquier cuño de la empresa pública porque no pertenece a la empresa pública y no está autorizado, y es cuando ya se vuelve totalmente... Fuera de sí. Me llama esquizofrénico, loco, demente, perturbado, subnormal en dos ocasiones, cobarde y no estás bien. Todo eso, delante de testigos. Claro. Delante de mi secretaria y delante de la jefa del departamento de administración, que posteriormente fueron al juicio, por supuesto, como testigos. Y le invito a que abandone las instalaciones, le digo que considero que ya está bien el número circense que ha montado, que abandone las instalaciones. Él coge el teléfono, llama a Javier Rech, que es el vicepresidente de la compañía, y le vuelve a decir todos los adjetivos que a mí me había dicho. Le recalca a Javier Rech que no entiende cómo podemos tener a un esquizofrénico loco, demente, perturbado, subnormal, dirigiendo a la empresa pública. Cuelga el teléfono, porque me imagino que Javier Rech le diría que se relajara y le colgaría, digo yo, y a partir de ahí, pues, desaloja las instalaciones. Ya llegaremos al juicio, perquè en este cas, senyor Pérez, quan un regidor, perquè una persona del carrer tampoc ho entenc, però pot arribar a aquest extrem, però quan un regidor aplega un extrem, què és el que pot passar? És que no acaba d'entendre que un representant públic aplegui a aquests nivells. En primer lloc, no tots els regidors són iguals, i en este cas la condició de regidor del senyor Mascarell té una doble pena, que damunt és advocat, perquè si és un regidor que potser no té nocions de dret, potser no sap en quina situació es pot trobar, però sí que ho sap. La busca, la provoca i arriba al punt, que és el que va passar en aquest cas. Pot pensar que és una estratègia o en aquest moment és un calentó, com diu la sentència? Jo diria que és una forma de ser, no és una estratègia. Els estrategues s'equivoquen o no, però estem assistint últimament a uns episodis on sempre la forma d'exaltar, la forma de faltar, la forma de parlar, perquè les agressions no només són físiques o psíquiques, també les hi ha verbals. I en aquest cas, tira a faltar, per exemple, com un regidor ofèn, ja no només que ja és de falta al senyor Gonzalo Morante en l'empresa IPG, sinó com un regidor tranquil·lament se permet el luxe d'ofendre a un col·lectiu de persones que dia a dia treballen per poder eixir endavant. I me refereix a les persones que tenen alguna deficiència mental o psíquica. Per què utilitza aquest adjectiu per a qualificar la situació en Gonzalo Morant? Un regidor progressista, on tot el món té que ser coherent, resulta que no, que utilitza uns adjectius que potser una persona que en aquest càrrec no hauria d'haver-los utilitzat. Però en definitiva estem en una forma de ser habitual ja, i que jo penso que a qualsevol regidor no li s'ocorreix tirar mà, perquè no sols tirar mà al caixó, tirar mà a un cunyo, agarrar i sellar meu. Si imagineu la ciutadania de Gandia, qualsevol ciutadà que arriba al registre de l'Ajuntament, o al retén de la policia, o algú agarra el cunyo i se'l posa. Per l'amor de Déu. Sí, perquè no és el primer cas, ja en un pleno també el senyor Víctor Soler, que feia les funcions d'alcalde, el va tindre que fer desalojar la sala i en aquest cas suspendre el pleno per evitar mals majors. Sí, evidentment. Què es busca o què es buscava? La foto de la policia traient el regidor per ocupar les portades i pegar-li la volta a la tortilla. Doncs no, senyor, s'equivoca i en aquest cas s'ha tornat a equivocar. No li se pot faltar el respecte a un treballador d'una empresa pública, no està en les factures que diu ell, està en Hacienda. Però anem a veure, este senyor és un il·luminat perquè en 25 minuts dude que pugui saber si falten 232 factures o 4. Anem a deixar que sigui un il·luminat, perquè ho saps de la vida que ells ne porta. Anem a deixar que sigui un il·luminat. Te'n vas enfront ahir a l'Avinguda Alacant, agència tributària, mira, soc Mascarell, però així n'hi ha també aquests aires de grandesa que tens a l'Ajuntament. Ala, apreta el botó, traguen les factures d'IPG, a veure si en falten o no en falten. Ves que fa gràcia que és el que diu Gonzalo. És que a raïs d'ahir, lo asombroso és que a los 3 dies d'haver passat tota esta història, el juez del tribunal número 8 de lo contencioso administrativo de València nos da la razón diciendo que no falta ninguna factura. De hecho, están registradas. Que no falta ninguna factura. Y él, la denuncia que formulava, decía que faltaban 68 facturas. Solo con un escrito
que redacté y firmé y se lo envié al juez diciendo que es imposible que sobre 9.000 facturas, en 22 minutos un día y en 14 otro, pueda decirme este señor que faltan 68. 68 facturas. Claro, el juez, pues, archivó el caso enseguida porque era una vergüenza. Porque en este caso, el Chuchi le dona una semana para poder verificar, 4 o 5 horas al día, y el hombre acudís 45 minutos en dos días. Poc es pot trobar ahí, no? Poc sí, pot... la presunció d'innocència val sobretot en este cas este senyor, el regidor, en el seu dret de fiscalitzar i de voler les factures, el jutge diu sí, vaja, que curiós, perquè així la història de Gandia, de la ciutat de Gandia se construeix a partir del 2011. Claro. Quants incidents, quantes factures, quantes coses han vist abans en IPG o en l'Agència de l'Habitatge o en totes les 5 empreses que n'hi havia antes. Així es talla la ciutat de Gandia del 2011. És a dir, anem a fiscalitzar IPG. D'acord? No hi ha cap problema, hi estan. I resulta que en aquest temps és una forma de burlar-se del jutge, que això pega tort. Perquè fa burlar de ciutadans i de qui li ha votat i del que passa pel carrer. Però del jutge, i és el que li ha passat. Li va dir, bueno, jo aniré quan vulga, ja veurem, clar, montes el nomenet com es va muntar la vega passada. I ara te tropeces en que en aquestes 9.000 factures que diu Gonzalo, buscar-ne, home, ne falten 68 i sempre deixen la mateixa cançó. No està la de Julio Iglesias, no està la de Tom Jones, però tu t'has preocupat de veure el procediment de contratació, de com es fa els diners guanyats o no, qui estava, quins esforços hi havia. Tu t'has preocupat de seguir fiscalment o empresarialment l'esdeveniment? Diu, no, jo vull que hi que posi Miami, Julio Iglesias. Si no està, falta. Ja, mire, perquè també en aquest cas, senyor Gonzalo, no és la primera vegada que vostè té un riff i raff en el senyor Mascarell, ja ho va tindre un dia i en el carrer. Sí, sí, hace cosa de un año y tres meses me puso él una... me llevó a juicio porque yo le dije que se lavara la boca con lejía cuando hablara de mí, que realmente fue así. Sí que se lo dije, le dije que la próxima vez que utilizara la sala de prensa del Ayuntamiento de Gandía, que es de todos los ciudadanos de Gandía, para decir que yo era Bárcenas, que era un delincuente, un corrupto, un ladrón, Alibaba, me acuerdo que dijo, le dije que se lavara primero la boca con lejía y el juez pues me dio a mí la razón. Es la segunda vez que vamos al juicio que le gano. Pero ya le he ganado otros tantos juicios en tema de facturas. Yo como representante de IPG ya le hemos ganado dos juicios. En el que él decía que faltaba documentación, la documentación nunca ha faltado. Bien, pues continuem en el tema perquè vostè, lògicament, denuncia el cas, eix la sentència i el condena, condena el senyor Mascarell. Una condena muy benevolente por parte del juez, desde mi punto de vista, es una opinión, en el que se le dice que durante 10 días tiene que pagar 10 euros al día. Si no los paga, se le privará de 5 días de libertad. Bueno, a fecha de hoy todavía no ha pagado. Pero a mí... los 100 euros es lo de menos. A mí lo que yo no entiendo ya no es la actitud de este personaje, que todos los ciudadanos de Gandía lo conocen, es que desde el Partido Socialista no haya salido, ya no digo Diana Morán porque ya empezamos a conocerla, pero que no haya salido nadie a decir que sí, que realmente este personaje se ha equivocado, y si no me quiere pedir perdón a mí, que se lo pida a las trabajadoras de IPG, que lo pasaron francamente mal. Porque recuerdo que lo que pasó fue un viernes. Pues ese fin de semana, una de las dos lo pasó francamente mal, porque no estaba acostumbrada a tener que tratar con este tipo de energúmenos. Y lo que no entiendo es eso, cómo nadie del Partido Socialista ha ido a ningún medio de comunicación, que tenía que haber sido Diana Morán, y haber dicho, yo pido disculpas a las trabajadoras de IPG, al gerente no, por esto y por lo otro. Pero pedir disculpas... Es que no lo entiendo. Al día siguiente ya estamos en los medios de comunicación haciéndole entrevistas a Mascarell sobre el tema del 9 de octubre y este personaje tan tranquilo, no sé, no lo entiendo. Continúa pues seguint un santón dins de les files del PSOE, no? Perquè el que diu Morán té molta lògica. Sí, evidentment, però és que això és el que diu, és la catadura moral, no?, de certes persones, a veure, també el nivell, perquè en altra situació s'haurà demanat l'araquiri de qualsevol. I jo, dins de la professió, dins de la professió periodista, intentes al llarg de tots els anys de treball que tens nedar i no tropeçar-te mai en alguna querella, en alguna denúncia, en alguna condena que te poguera coartar o no, o te poguera condicionar al llarg de la teua vida professional. Si jo soc advocat i ja tinc una sentència condenatòria o dos, encara que siguin faltes, però no sé, jo no estaria molt còmode
o me n'aniria un advocat a dir-li, escolte, vull que em defenga vostè. No sé, és un poc complicat, no? Però en aquest cas, que la gent no hagi de demanar disculpes, no se n'han demanat tantes en tants anys, que no vulguis que ara... Però és que considero que és una falta de respeto per a tots els votants del Partit Socialista. Ja no de cara a les treballadores i al gerente de l'empresa pública, és... Yo creo que es una falta de respeto a todos los que han dado su voto de confianza a este personaje para que esté en el Ayuntamiento de Gandía. No lo entiendo, no lo entiendo, la ¿Usted verdad. Considera, señor Gonzalo, que parará así o que eso te visos de continuidad? Ya no a este nivel, sino a cual se va al nivel político de la ciudad. Pues de este personaje nos lo podemos esperar todo. Yo, por mi parte, mi obsesión en la empresa pública es día a día cumplir con los plazos y los umbrales económicos que nos hemos planteado para poder dejar la empresa pública lo mejor posible dentro de la hecatombe que nos dejaron ellos. Esa es mi obsesión. Dit això, el senyor Mascarell pareix que continua com la pel·lícula dels anys 70 d'on RQR, perquè ara han posat una querella també en l'empresa pública per a saber quants enxufats n'hi ha. Ahí què pensa vostè? Que té que buscar sempre de quina manera entrar en els juzgats per eixir a la palestra? No, anem a veure. En el moment en què tu judicialitzes la política, ja entres en un bucle. És a dir, ho he dit abans, hasta el 2011, quanta gent hi havia contratada en IPG? Ni idea. Com no pot ser això? Ha sigut el govern més transparent de la història del cristal de Roca. Però el que Roca era el del sanitari, no el del cristal. És que això no ho van explicar molt bé. Ja que era porcelana. Evidentment. Aleshores, ara volen clavar el cap. Molt bé, estan ahí, és que no hi ha cap problema. Ja es va certificar en el seu moment tot aquest llistat de persones que res tenen que veure amb l'Ajuntament de Gandia, famílies de la ciutat de Gandia, que se'ls va anar la maneta posant noms i cognoms de persones que res tenen que veure ni en el Partit Popular, ni en l'Ajuntament de Gandia, ni ningú. I en aquest cas, els responsables de l'empresa pública feren el llistat de la gent que sí estava i de la gent que no tenia res que veure. I ell continua igual, continua i continuarà. Ell i en aquell moment el bloc. Es pensen que ahir dins, no sé, ja ho han qualificat moltes vegades ells de com si fora una cova. Mire, és que no sé, si volen fer creure els ciutadans de Gandia que on està IPG és un local negre on no saps el que passa, a veure, n'hi ha massa instruments avui per a saber el que hi ha, el que passa. No n'hi ha denúncies, no hi ha ningú tancat, no hi ha ningú furgó de la Guàrdia Civil allà a les portes, com ho sigui en altres sitios. Aleshores, ell busca això, veure de quina forma pot entrar allà per a poder rebentar-ho. Perquè sé que el senyor Gonzalo, com a gerent d'IPG, vostè pot dir clar i alt que és una empresa transparent al 100%. Vamos a ver, es una empresa transparente 100%. Estamos al día en los impuestos con la agencia tributaria. No tenemos ninguna inspección. Las dos inspecciones que nos puso en el ejercicio 2011 y 2012 salieron satisfactorias, que lo dije en otra ocasión en este mismo programa. Estamos al día en la seguridad social. Él quiere ver cuántos somos en la empresa pública, que vaya a la seguridad social. Si él dice que con su estatus de concejal le da la información en cualquier lado, que se va a la Seguridad Social y le sacarán el listado. Ya le aseguro yo a usted que somos muchos menos de la mitad de lo que eran ellos. El alcalde el otro día en rueda de prensa dijo que éramos la mitad. Somos menos de la mitad. Bastantes menos. Porque, y esto es una anécdota que voy a contar, cuando yo entré en la empresa pública, en el departamento de administración eran 15 personas. 15 personas. Yo y en el departamento de administración está la jefa de administración y mi secretaria. Y mi secretaria hace funciones de secretaria y de auxiliar administrativo. Dos personas. Yo me quedo con esta frase, señor Pérez. Muchos menos de la mitad de cuando gobernaban ellos. Y con sueldos mucho menores de la mitad. Efectivamente. Habían sueldos estratosféricos. De gente que iba lunes, miércoles y viernes, su contrato era lunes, miércoles y viernes, cobraban de 2.000 a 2.200 euros netos al mes. Hay una anécdota muy buena que es que dos trabajadores que eran de Valencia ni siquiera acudían a sus puestos de trabajo, los trabajadores que estaban en planta en la empresa pública ni siquiera los conocían. Con eso creo que queda todo muy claro. Pues tanquem ese tema en un refrán que diem abuela y es que li diu el mort al degollat, qui t'ha fet eixe forat. Realment d'escàndalo del senyor Mascarell.
¿Algo más que decir sobre el tema, señor Gonzalo? Pues dos cositas muy breves. La primera es que con esos 100 euros, que todavía no he tenido la posibilidad de decirlo, los voy a donar a la Hermandad del San Pedro Apóstol de la Semana Santa de Gandía, porque han montado una banda de tambores, tienen muchísima ilusión los chavales, y pues están comprando tambores. Tampoco es que podamos comprar muchos tambores, a lo mejor ni siquiera uno, pero son 100 euros que van a cuenta de los tambores. Para que nuestro amigo Vicente Mascaré, cuando digo los tambores que salen desde los Escolapios, se acuerde de que se tiene que tomar una pastilla tranquilacín. El que pague en estos diners seguramente se afinará, ¿eh? Bé, algo més? No. Bé, canviem. Senyor Pérez, vostè és periodista i faller. No sé si ho ha dit bé o a la inversa, més faller que periodista, però de totes formes crec que les dues coses les fa perfectament. Què parlem d'aquest acte institucional del 9 d'octubre on unilateralment pareixer el senyor Lloret va prohibir a la Federació de Falles acudir a ell? Pareixer no. Si les falles de Gandia no tenien constància de tot este rifirrafe. Això és evident i és notori, no? El fet és que crida l'atenció, independentment de que poguera tindre o no raó, independentment de que es poguera comulgar o no les seues idees, el fet d'haver participat l'any passat i l'altre desacredita, desautoritza totalment que enguany no es vagi. Si el senyor Lloret personalment, com a president, que ja ha reconegut l'error, que ja ho ha parlat amb gent... Sí, però no l'ha acudit. No, evidentment, així sempre es fa correcuita, és a dir, ara els presidents el reprovaran, diran que ho ha fet malament i ja està, i no passa res. Episodis n'hi ha al llarg dels 4 anys de presidència i en aquest cas ara s'ha decidit no acudir a aquest acte institucional del 9 d'octubre. Quan tots els fallers de Gandia saben que no has de morder la mano que te ha de comer. Quan no tinc mai en la vida cap problema amb l'Ajuntament de Gandia, les falles. A través dels presidents que han tingut, recordem son pare, Pep Lloret, és regidor de l'Ajuntament de Gandia, govern del PSOE, cap problema. Tomàs Femenia, pròxim al bloc, vam anar en les llistes del bloc. Van anar en llistes del bloc, cap problema en el PSOE. Jesús García, bloc en el seu moment, després en el PSOE, cap problema. Cap president de la Junta. És que n'hi ha que diferenciar quan representes a un partit polític a quan representes a una federació de falles i darrere tu a 3, 4, 5 o 6 mil persones. Això ja s'arriba tard. Això antes. Ara ja és crònica d'una situació anunciada. Perquè ho hem seguit, és que seguim els twitters i tots sabem el que passa. I ningú de tots ha dit esta boca és meu. Aleshores, és una cosa més del calendari festiu faller satíric i humorístic. Què ha passat? Que la fallera major tenia l'agenda complicada, però si estava allí, a títol particular. D'acord. Un 10 per Maria Bernabéu, perfectament. Però si la fallera major estava allí, no estaria molt complicada l'agenda, no? Perquè no vas a veure cosa, quan dos membres de la seva executiva estan en el saló de plenaris... Senyor Barber i senyor Samuel Figueres, un 10 per ells també. No estaria molt complicada l'agenda. Si sigues coherent i envia un representant si tu no vols anar, com es fan en qualsevol col·lectiu de la ciutat. Tu creus que tots els del PSOE van a missa? A la policia, a la Guàrdia Civil i tal? Del bloc la majoria sí. Sí, doncs ahí està. Doncs n'envies a qui toque i ja està. I saber solucionar el problema. Perquè estem perdent els papers, senyor Gonzalo, ja no a nivell polític, sinó a nivell institucional, a nivell de... És que volvemos a lo de antes. El no acudir a un acto institucional donde se rinde homenaje a la bandera y a todo el pueblo valenciano por parte del Partido Socialista del Bloc... Del Bloc ya no voy ni a entrar porque... Són un món apart. Ells no enganyen a ningú, ells ho van dir des del primer moment. Correcte, però el Partit Socialista, que estan ahí perquè les ha votat la ciutadania, tienen que respetar al ciudadano que les ha votat i acudir i rendir homenatge a la bandera i al pueblo valenciano. Les guste o no les guste. A mi hay muchas cosas que no me gustan y las tengo que hacer. A los del Partido Popular hay muchas cosas que no les gusta y las tienen que hacer. Que considero que és una falta de respeto a los votantes del Partido Socialista en la ciudad de Gandia. Perquè en este cas jo considero, senyor Pérez, que a mi no m'agrada anar als sentar-los, però quan toco, toco. Home, evidentment, en este cas que parlava ell dels actes, m'ha cridat molt l'atenció el tema del Partit Socialista, que va enviar una nota pel matí que no anava al plenari i sí anava a acompanyar la processó cívica en la gent. I després enviaré una rectificació de que aquest matí hi havia una errada en la nota de... O sigui, tu comets errades sobre tu mateixa de l'acte.
ja estan els moviments de peces dins del Partit Socialista. Evidentment, si has anat al Correllengua, ves a la baixa de la bandera. Jo no criticaré que... Encara que sigui totalment antagònic, sí, no ho entendria tampoc. No vaig en cap dels dos punts. Que defenses una cosa, però clar, si tu vas allí durant molts anys, i en guany damunt també has anat, resulta que no. En definitiva, es busca, siga com siga, la crispació. Una crispació que pareix que està aflorant i que anirà aflorant a mesura que vinguin a arrimar-se sí, les eleccions. Estan bastant nerviositos de veure que la trompeta no toca. En cuanto a les pròximes eleccions. Això estaran els 100 euros que vostè donarà per aquesta banda, a veure si és afina. No, però la banda són els de tambores. Bé, ara anem també en una altra incongruència, senyor Pérez, perquè jo hi ha coses en aquest país, en aquest poble, en aquesta ciutat, que no entenc. Quan, on estava l'edifici del CSI-COM i on futurament anirà el Col·legi Britànic, bueno, el Partit Socialista va alegar i el Bloc va alegar que era un terreno inundable. Entonces, els que estaven abans del CSI-COM i el col·legi que està propet sabien nadar i els del Col·legi Britànic no saben nadar. Torne a repetir la frase de antes. La ciutat de Gandia s'apara en el 2011. A partir del 2011 tot està mal fet. Antes no existia la ciutat de Gandia ni el Ducat. Aleshores, què passa? En els alumnes del Tirant-lo Blanc, que és evident que no s'han deixat també eixamplar obres potser perquè és una inundable, ja ho sé, estan acostruït, els valencians ho diuen, a vora del riu no facis niu. Sabem que l'Institut Tirant-lo Blanc està en una situació pròxima a lo que és el llit del barranc de Sant Nicolau, barranc de Beniopo. El CSI també, però està tota la vida ahí. Qui va posar el Tirant-lo Blanc ahí, qui va posar el CSI? Arturo Torró, ja t'ho dic. Sí. I si investiguen ho trobaran. En un edifici que té 20 i pico anys. Arturo Torró és el culpable. I ara resulta que aquest edifici, que des que es va obrir tenia grietes, que entrava àuvia, que estava mal fet, que això també s'ha escrit un rato, però s'obliden si hi ha la hemeroteca. Aquest edifici, si te'n vas a la parcel·la al costat, que és de tots els gandians, que es costava un milió i mig d'euros perquè ningú va anar a un juí a defensar els interessos dels ciutadans de Gandia, la parcel·la de muebles Casanova, ahí la tienen, toc a toc. Això sí que, però has sentit algú queixar-se? Has sentit algú com dia Gonzalo entonar la meva culpa? Che, disculpen els ciutadans de Gandia, aquesta parcel·la que nosaltres no vam anar al juí perquè li vam expropiar, no li vam pagar, i l'últim ens va denunciar, i ho tens. No, senyor, passa nada, passa nada, aquí és l'aigua per on passa, el que preocupa. Màxim, quan pense que bueno, la creació d'un col·legi britànic aportarà a aquesta ciutat un més caché, més categoria i sobretot més jornals, més sous i més empleo. Como es lógico, cualquier ciudad de España querría tener el colegio que nos van a ubicar aquí en Gandía. Pero es que es lo de siempre, es un no a todo, un no a un parque acuático que va a ser referente en toda Europa, un no a un colegio que cualquier ciudad de España querría tenerlo, un no, un no, un no, un no, un no. Y así no podemos funcionar, pero por nuestra parte, que a todo digan que no, nosotros encantados de la vida. Porque nosotros vamos a decir diciendo que sí, que sí, que sí, que sí, que todo por Gandía. Nos queden exactament dos minuts, senyor Pérez, senyor Gonzalo, per a tratar un últim tema que pense que pareix baladí però té el seu intríngulis, i és que per fi l'associació de Gandia Nàutica Embarcaciones de Recreo comptarà en una marina social i no eixe ansomi que volia portar així a Gandia megallates, bueno, deixem-ho estar. Total, que ja s'ha compromès el senyor Torró en les embarcacions de l'Associació de Gandia Nàutica, que eixes embarcacions tindran un club nàutic particular per a ells i baratet, baratet, baratet. Anem a veure, això són pescaors o homes de mar, d'anar per casa, evidentment, i se té de respectar, i s'ha de parlar amb ells, i s'ha d'escoltar-los. Per això quan es parlava dels megallates, megallots, que ven per ahir, megallots. El que es van gastar en diners de ciutadans, vora 3 milions d'euros, perquè si recordem-ho, tenia que vindre les molletes de la Copa de l'Amèrica del 2007. Així anaven a entrar en el port de Gandia, doncs el... I el de Khashoggi, algú d'estos, no? Sí, bueno. I això havia que fer-ho, perquè això anava ja aconseguit això. Recordem la Challenge i tot el que es va muntar al voltant de la Copa de l'Amèrica. L'únic que va servir va fer carrers, menys mal. Algo es algo. I en este cas, els pobres homes es va tirar un bac al carrer, i mai millor dit. I poquet a poquet han estat ahí lluitant, i al final el compromís de l'alcalde de Gandia, Arturo Torra, ha sigut d'escoltar-los i portar a bon fi el que era lògic i normal, i que
No, estàs a punt també de saber-los desallotjat d'allí, però sí haver-los arreglat la Marina conforme estava. Perquè estem parlant, senyor Gonzalo, de 104 amarres públics, que es diu Pronte, que és donar vida a 104 persones que tenen amor per la nàutica, a 104 persones que poden pintar, arreglar... O sea, és feina. Sí, pero es que es importante lo que ha dicho Miguel, el hecho de que el alcalde haya escuchado a todas estas personas y haya tomado la decisión de montar lo que ha montado. No se les podía arrinconar... Es que primero ni se les escuchó, antes de que empezara toda la movida ni se les había escuchado. Y se les desalojó con malas formas. Sí, sí, de la noche al día, quiero recordar, de la noche al día. Pues lo de siempre, que tenemos un alcalde que escucha a los ciudadanos, unas veces se pueden hacer cosas y otras veces no se pueden hacer cosas, y en este caso, muy contentos por la solución tomada. Pues no tenim temps per a més temes, varios, però ja veuen que la prioritat manava sobre aquestes delicades qüestions que hem tocat avui en la Cafetera Express. Senyor Pérez, moltíssimes gràcies i bueno, a treballar, encara que siga pont, per a la majoria d'espanyols. Bueno, de valencians, millor dit. De cines. Senyor Gonzalo, moltíssimes gràcies. A treballar, continuen treballar. Perfecto. Perquè aquesta IPG continuï mostrant clarament que és una empresa super transparent i vostè està aconseguint tot en el seu equip. Moltíssimes gràcies per la invitació. I a vostès, com sempre diguem, són els que tenen l'última paraula. Moltíssimes gràcies, molt bona nit.